Badalona, les 8 del matí. Núria Rodríguez. Hola, molt bon dia. La Guàrdia Urbana de Badalona compta des d'aquesta setmana amb un nou protocol d'actuació davant dels casos d'ocupació il·legal. La seva entrada en vigor pretén donar seguretat jurídica als agents, així com guiar-los també davant dels diferents supòsits que es puguin trobar. Mentre que l'alcalde de Badalona, Xavier García Albiol, treu pit i assegura que aquest nou reglament referma l'aposta del govern municipal per la seguretat i per la lluita contra l'ocupació il·legal conflictiva, els grups de l'oposició titllen de pantomima el ple d'aprovació del nou protocol. Un full de ruta, diuen, que no és més que un compendi de la normativa ja existent fins al moment. És dimecres 13 de març de 2024. De seguida us ampliem aquesta informació, però abans repassem altres titulars, així que ens posem en marxa. Badalona matí. I en qüestió de dies, el Barnahus de Badalona estarà a ple rendiment. Així ho afirmen des del Departament de Drets Socials de la Generalitat. El servei que atendrà menors i adolescents víctimes de violències sexuals ja té les instal·lacions preparades i l'equip psicosocial contractat i format. Des del departament alerten que amb l'obertura del Barnahus s'incrementaran les denúncies per violència contra els infants. Molt bon dia, Susana Soldado. Bon dia. I l'enderroc de l'edifici Venus del barri de la Mina es preveu a partir del 2028, un cop hagi acabat el procés de reallotjament de les 239 famílies afectades. De moment, 30 famílies han optat per una indemnització econòmica, mentre que 31 han sol·licitat reallotjar-se en pisos ja construïts del Consorci de la Mina. Des del Departament de Drets Socials de la Generalitat expliquen que alguns afectats es podrien reallotjar a Badalona. El govern municipal farà aquesta tarda una primera valoració de les inspeccions tècniques realitzades al barri del Raval arran de l'esfondrament de part d'un edifici al carrer Canigó. Durant el dia d'avui també està previst que acabin les inspeccions dels 420 habitatges de la mateixa promoció i s'apuntalin alguns habitatges de tres edificis del carrer d'Ausias Marc. I els nivells de concentració de partícules en suspensió al barri del Remei són relativament elevats en comparació amb els valors proposats per l'Organització Mundial de la Salut. Així ho determina un informe elaborat pel Consell Superior d'Investigacions Científiques i encarregat per la Generalitat. Davant d'aquestes dades, la plataforma Iranet exigeix que s'identifiqui l'empresa responsable de les emissions i que es prenguin les mesures necessàries per cessar-les. L'AMB redueix en un 45% les emissions generades a les seves construccions des de la incorporació l'any 2020 d'un protocol de sostenibilitat. Uns criteris establerts amb l'objectiu de reduir emissions i adaptar-se a l'actual canvi climàtic. Santa Coloma de Gramenet disposa de dos exemples d'obres sostenibles, l'edifici de la Ciba i el passeig de Salsereda. L'objectiu és complir amb l'agenda 2030 i reduir les emissions un 55%. Trobat sense vida el cos del submarinista desaparegut dissabte a la platja de la Mar Vella, a Barcelona. Els equips d'emergència l'han trobat al fons del mar, precisament en aquesta zona del Fòrum, prop d'on va ser vist per últim cop agafat a una boia. La policia judicial de la Guàrdia Urbana ha obert diligències per esclarir la identitat de la víctima. I la Comunalitat Badalona Sud ha engegat una campanya a les xarxes per potenciar el comerç de proximitat. L'objectiu és donar visibilitat als botiguers de la zona i difondre els valors que això suposa. Aquest organisme, integrat en un projecte amb una subvenció de la Generalitat i impulsat per entitats del territori, enceta una nova etapa de 2 anys en què també vol focalitzar accions sobre les dones i les cures. I en l'àmbit cultural, la vitrallera badalonina Irene López ha rebut la distinció de mestressa artesana de la Generalitat en reconeixement a tota la seva trajectòria. I és que fa més de 30 anys que es dedica a aquesta professió. Actualment, l'artesana compta amb la seva pròpia marca, anomenada Somnis de Vidre, amb seu a Badalona. I el poder de la redempció de la música recull la novel·la del músic i també escriptor Ramon Gené, Història d'un piano, presentat aquest dimarts a la llibreria de Saltamartí Llibres, a Badalona. Ramon Gené ha escrit un recorregut per la història d'Europa del segle XX a partir del número de sèrie d'un piano de cua del 1915. Es tracta d'una història basada en fets reals. I en esports, el tècnic del Club Futbol Badalona, Gerard Albaladejo, deixa clar que la situació de Walid Medeb és reconduïble. Segons Albaladejo, Walid ha generat alguns actes d'indisciplina que afecten el grup i haurà de reconsiderar la seva conducta si vol estar entre els titulars. Recordem que el davanter es va quedar fora de l'equip al darrer partit.
I el Tennis Club Badalona celebra els seus 50 anys d'història amb la recuperació del seu torneig més internacional. El club acollirà del 17 al 24 de març una competició de tennis de primer nivell. Diumenge al matí es va fer la presentació oficial de l'ITF Audax Badalona Open 2024 al Passeig Marítim, en una jornada on es va voler acostar a la ciutadania a aquest esport. I fora de Badalona, a Catalunya és notícia que els pressupostos de la Generalitat pengen d'un fil. La reunió entre Aragonès i Albiach acaba sense cap acord per desencallar els pressupostos. Segons el portal de notícies de RAC1, la trobada, que no ha durat ni tan sols una hora, només ha servit per evidenciar que dimecres el Parlament no donarà llum verda als pressupostos si no canvia molt la cosa. I també és notícia que els bombers de la Generalitat es feminitzen. En un any es multipliquen per 9 les dones que entraran al cos. Ho trobem al diari Ara. Fins a 95 bomberes començaran aquest abril la formació per ser funcionàries del cos. Pedro Sánchez accelera els pressupostos publicant dades per les balances fiscals, com volia Junts. Ho publica el 324, que destaca que el govern espanyol difon també unes dades en brut per calcular el dèficit fiscal i tanca la porta així al finançament singular que reclama la Generalitat. I a les pàgines d'Internacional llegim al diari Ara que Ucraïna ha llançat l'atac de més abast amb drons sobre Rússia 3 dies abans de les eleccions presidencials. Ucraïna ha llançat una onada d'atacs amb desenes de drons i rebels russos, amb el suport de Kiev, també hi han participat. Obramat Badalona, amb més de 20.000 productes de marques professionals líders, us ofereix l'estat del trànsit. I a aquesta hora nosaltres ens fixem en quin és l'estat a les carreteres més properes, com sempre amb el Servei Català de Trànsit i la Sílvia de l'Amo. Molt bon dia. Hola, molt bon dia, Núria. Doncs hem de dir que la situació viària avui als accessos nord és molt complexa. De fet, tenim, per exemple, la C58 en diversos punts d'aturada, tant d'entrada com de sortida. Us trobareu amb problemes a Sant Quirze, Sabadell, Montcada i Trinitat per entrar cap al nus de la Trinitat, i a Ripollet també en sentit Montcada. En el cas de la C17, la presenta aturades a la zona de Mollet, la C16, els túnels de Vallvidrera amb aturades a Sant Cugat cap a les Rondes, i la C31 de Badalona cap a la plaça de les Glòries. Les rondes també presenten molta mobilitat en ambdós sentits de la marxa, i això també està repercutint en el cas de la B7, on, com habitualment tenim problemes a Barberà, avui hi són també, però s'hi afegeixen retencions, per exemple, a Santa Perpètua de la Mogoda, en aquest cas de sortida, a Parets en sentit a Barcelona, i en Montmeló, i per tant hem de dir que la situació viària avui té un punt molt complex i us emplacem a que circuleu amb cautela i no baixeu la guàrdia. Molt bon dia. Si ets multireformista, és possible que no sàpigues on serà la teva pròxima obra. Per això, a Obramat oferim més de 20.000 productes per la teva construcció i reforma. Fes la comanda al teu magatzem més proper o a Obramat.es i te l'enviem en 24 hores a peu d'obra, amb transport per a materials voluminosos, o recull-la en 2 hores a qualsevol magatzem, per fer-te el dia més fàcil. Professionals de la construcció i la reforma. Obramat. I ens interessem també per quina és la situació del transport públic. A la carretera ja ho heu escoltat, paciència i molta precaució al volant. I anem a veure ara la xarxa de transport. Transmet a Daniel Cáceres. Què tal? Bon dia. Què tal? Bon dia des del Transmet. Doncs en aquests moments podem parlar d'un dimecres de plena normalitat a la xarxa de transport públic de l'àrea metropolitana. Els principals operadors de transport no han informat de cap incidència significativa. Així que el conjunt de les línies funcionen sense cap alteració destacable i es mantenen les freqüències i horaris habituals tant als serveis ferroviaris com de bus. De moment, això és tot des del Transmet. Bon dia. Molt bon dia. I ja tenim també amb nosaltres l'Ingrid Vicent. Quina és la previsió meteorològica per aquest dimecres, Ingrid? Bon dia. Avui ens abraça l'anticicló i des del sud s'enfila una massa d'aire càlid que facilitarà una petita pujada de la temperatura que es farà notar de cara al migdia. De moment, de bon matí, l'ambient encara és fred, amb temperatures que, igual que ahir, es mouen a Badalona entre els 8 i 9 graus. Venim d'una nit sense núvols, això accentua el refredament en hores nocturnes, però aquesta absència de nuvolositat al llarg del dia permetrà lluir un cel assolellat que facilitarà la confortabilitat tèrmica. A més, a diferència d'ahir, que va bufar vent de xaloc, un vent fresc i humit que va mantenir el termòmetre aturat, avui el vent bufarà de garbí, vent de sud-oest. Ho farà, a més, reforçat al final del migdia. Tot plegat afavorirà que la temperatura s'enfili una mica més. Demà el sol tindrà companyia amb la proximitat
d'un front per l'interior de la península que afegirà nuvolositat. Bàsicament, núvols alts i mitjans que deixaran estones de cel enterbolit, sobretot de cara a la tarda. Ja divendres hi haurà més variabilitat amb l'aparició d'intervals de núvols baixos i temperatures que quedaran aturades. Serà un petit parèntesi perquè al cap de setmana entrarà una nova massa d'aire càlid, fins i tot més potent. També tornarà a instal·lar-se l'anticicló. Hi haurà estabilitat i la temperatura farà un salt cap amunt. Badalona Matí. Les notícies de les 8 a Ràdio Ciutat. Amb Xavi Llaurador a les vies de so, Ràdio Ciutat de Badalona, el Quico Bernal i el Carlos Benavente a la realització de Televisió de Badalona. Us parla Susana Soldado. Comencem. Aprovat amb els vots a favor del govern local i el PSC i amb l'abstenció de la resta de grups, el protocol d'actuació de la Guàrdia Urbana per fer front a l'ocupació il·legal. Amb tot, l'oposició en bloc ha criticat que el text sigui una còpia de l'actual llei 6/2020 del Ministeri d'Interior i que no aporti, segons afirmen, cap protecció jurídica nova per al cos policial, tal com assegura l'executiu. L'Ajuntament assegura que aquesta nova guia garanteix la seguretat jurídica de la policia local i que alhora els permetrà actuar amb més eficàcia i eficiència davant d'aquests escenaris. Sostenen que una de les prioritats del govern és disminuir les ocupacions a la ciutat. De fet, detallen que la regidoria de política contra l'ocupació il·legal han evitat més d'un centenar en els darrers mesos. Ho explica l'alcalde Xavier García Albiol. El que s'estan trobant les policies, i dic les policies en plural, és que no saben ben bé com entomar doncs, determinades accions davant d'una ocupació il·legal. Aquí el que estem fent és donant aquest instrument perquè ho puguin fer amb totes garanties i ser més eficients, que al final el meu objectiu és que es vagin reduint encara més el nombre d'ocupacions il·legals que es produeixen a la nostra ciutat. Per la seva banda, l'oposició en bloc ha criticat que el document sigui una còpia del que ja preveu la llei. De fet, el grup dels socialistes de Badalona ha criticat que sigui un text calcat, diuen, a la instrucció 6/2020 de la Secretaria d'Estat de Seguretat aprovada pel govern de Pedro Sánchez. Així ho ha dit el socialista Fernando Carrera. Y uno, claro, coge el documento, se lo empieza a leer y dice, oiga, a mí este documento me suena. Y cuando coges la instrucción del año 2020 de la Secretaría de Estado de Seguridad y ves que es un calco, en el que hay traducción y recorte, nada más. Uno dice, hombre, tanto holgorio para aprobar algo que ya está aprobado, pero que resulta que es un calco del protocolo del señor Sánchez, aprobado por Sánchez en el 2020. Paral·lelament, el grup municipal d'Esquerra Republicana també ha lamentat que en el text no es tingui en compte el paper que ha de fer el cos juntament amb serveis socials. Ho ha explicat Àlex Montornès, d'Esquerra Republicana. Nosaltres entenem que la feina de la policia no es pot reduir simplement a aplicar la legislació vigent. La policia, la tasca d'una policia democràtica, ha de ser assistencial i, per tant, és essencial la intervenció i la feina conjunta amb els serveis socials. Des de Badalona en Comú Podem han criticat que sigui un text confús per la ciutadania i retreuen a l'executiu que no se centri en el problema d'habitatge que asseguren pateixen molts veïns de la ciutat. Ho detalla Aida Llaurador, presidenta del grup municipal de Badalona en Comú Podem. A Badalona tenim masses pisos buits i alguna cosa tindrà a veure l'especulació immobiliària i que som la ciutat on la gent pateix més desnonaments. No hi ha una política de prevenció de serveis socials ni una regidoria contra els desnonaments. Cada setmana tenim desenes de desnonaments que ni serveis socials ni una regidoria inexistent d'habitatge impedeixen famílies que es quedaran al carrer amb una mà davant i una altra darrere. Per últim, el grup municipal de Guanyem Badalona ha titllat el ple extraordinari de xou mediàtic per aconseguir titulars de premsa i ha qualificat el protocol de gesticulació. Escoltem Dolors Sabater, presidenta del grup Guanyem Badalona. Sincerament, el nostre punt de vista és que aquest ple és una pantomima, és una manera de vostès donar-hi rellevància, tenir un titular a la premsa per poder dir una cosa que en el mateix expedient ens diuen que no era ni tan sols necessari passar-ho per ple. Gesticulacions, moltes paraules, pocs fets, poques solucions reals, els problemes reals que tenen els veïns i veïnes de Badalona. Com a resposta, l'alcalde ha assenyalat que la voluntat de l'executiu no era inventar una nova normativa, sinó recollir en un únic document diferents lleis perquè els agents sàpiguen a quins criteris s'han d'acollir en cas d'actuar en escenaris d'ocupacions.
En qüestió de dies, la Barnahus de Badalona estarà a ple rendiment. Així ho afirmen des del Departament de Drets Socials de la Generalitat. El servei que atendrà menors i adolescents víctimes de violències sexuals ja té les instal·lacions preparades i l'equip psicosocial contractat i format. La inauguració oficial, però, encara no té data. Drets Socials també ha confirmat a Badalona Comunicació que el Consorci Badalona Sud reprendrà l'activitat a l'abril. A finals de febrer, la Generalitat posava en marxa la Barnahus de Granollers, el cinquè que s'activa a Catalunya després dels de Tarragona, Lleida, Terrassa i la C d'Urgell. La previsió és tenir operatives un total de 12 pròximament. Una d'elles, la de Badalona, que s'espera que obri en breu. El secretari general de Drets Socials de la Generalitat, Oriol Amorós, ha explicat al Badalona Matí que l'obertura de la primera Barnahus va permetre detectar un increment exponencial de casos de violència contra els infants. L'escoltem. I és que en el primer Barnahus que vam obrir, el de Tarragona, vam començar a detectar 4 vegades més violència sobre els violències sexuals sobre els nens que la resta de Catalunya. És a dir, d'alguna manera aquelles dades ens venien a dir que hi havia una xifra oculta de violència patida pels infants que podia ser aproximadament del 70-75%. No? Clar, aquesta dada doncs, ens va, francament, impactar moltíssim. D'altra banda, el Departament de Drets Socials afirma que el Consorci Badalona Sud es reactivarà el pròxim mes d'abril després de 2 anys de paràlisi, ja que aprovaran els comptes i el programa d'activitats. Detallen que al juny s'aprovaran els nous estatuts i la nova composició de l'ENS amb la incorporació de més departaments de la Generalitat. Escoltem de nou Oriol Amorós. Compartim amb l'Ajuntament de Badalona la preocupació per la situació social en els barris sud de la ciutat. Hem de focalitzar l'esforç i el suport en aquells barris que tenen dificultats i una forma molt, molt singular de fer-ho és reactivar aquest consorci, no només aturant la dissolució, sinó, com deia, afegint-hi més pressupost i afegint-hi més departaments. Recordem que el Consorci Badalona Sud, que pretén fer front a les necessitats a barris com Sant Roc, el Remei o el Congrés, es trobava en procés de dissolució des de l'abril de 2022. El passat mes de juny, però, l'alcalde Xavier García Albiol i el conseller de Drets Socials, Carles Campuzano, van acordar reactivar-lo per donar resposta a les necessitats de la zona, que van definir com complexes. I el secretari de Drets Socials de la Generalitat, Oriol Amorós, també ha parlat al Badalona Matí de l'enderroc de l'edifici Venus, del barri de la Vina, que es preveu que es enderroqui a partir del 2028, un cop hagi acabat el procés de reallotjament de les 239 famílies afectades. Aquest enderroc podria donar pas a una nova escola pública al barri. Ho explica, com deia al Badalona Matí, el secretari general del Departament de Drets Socials, qui ha afegit que existeix la possibilitat que alguns afectats per aquest enderroc es reallotgin en pisos de Badalona. Segons Amorós, des del departament s'està oferint a les persones afectades un gran ventall d'opcions per poder triar la que millor s'adequi a la seves necessitats. L'escoltem. Per tant, no estem preveient tirar a terra Venus i construir un altre Venus nou amb la mateixa gent a dintre, sinó que estem oferint diferents solucions als veïns i aquests escollen la que més els hi va bé. I en l'oferta compra de pisos que van fer, ja vàrem obrir una mica el ventall als entorns, no?, del barri de les zones properes de Badalona i de Sant Adrià, perquè pogués escollir la gent. Ara, és veritat que sí que tenen dret a ser allotjat aquells que ho demanin al mateix barri de la Mina. Afegeix que ja hi ha 30 famílies que han preferit una indemnització econòmica i 31 que han sol·licitat la primera fase del reallotjament en pisos ja construïts del Consorci de la Mina. Unes propostes que, segons el secretari general de Drets Socials, aporten millores respecte al plantejament fet als afectats el 2009. Sobretot en el càlcul de les indemnitzacions, tant per propietaris com per llogaters, les despeses de trasllat i l'aplicació de decret House, que atorga a les famílies que es vulguin reallotjar en un pis als mateixos metres quadrats que el seu pis actual. El projecte, segons Amorós, vol aconseguir una millora de la situació actual de les famílies afectades i continuar amb el procés de transformació del barri de la Mina, amb la incorporació d'equipaments públics en els diversos àmbits. Tot plegat, acompanyat de la generació d'activitat econòmica a la zona i la creació de llocs de treball. Badalona Matí. Són les 8 i 19. Avui acabaran les inspeccions dels 420 habitatges de l'illa de cases afectades per l'esfondrament del carrer Canigó el passat 6 de febrer. En concret, la previsió d'avui dimecres, segons s'ha detallat el regidor Daniel Gràcia, és la finalització de les inspeccions de 2 edificis del carrer d'Ausias Marc i d'un
III al carrer Canigó, unes tasques que posaran punt i final a les inspeccions dels 22 edificis afectats. També està previst que avui s'apuntalin alguns habitatges de 3 edificis del carrer d'Osies Marc. Recordem que en total s'han desallotjat 6 blocs de tots els inspeccionats, un total de 120 habitatges. De les persones que hi vivien, 54 estan reallotjats pels serveis socials de l'Ajuntament. També aquesta tarda està previst que el govern municipal faci una valoració de les inspeccions tècniques realitzades en una roda de premsa. Més qüestions. Els nivells de concentracions de partícules en suspensió al barri del Remei són relativament elevats en comparació amb els valors proposats per l'Organització Mundial de la Salut. Així ho determina un informe elaborat pel Consell Superior d'Investigacions Científiques i encarregat per la Generalitat. Davant d'aquestes dades, la plataforma AIRANET exigeix que s'identifiqui l'empresa responsable de les emissions i que es prenguin les mesures necessàries per cessar-les. El mesurament es va fer mitjançant una estació de qualitat de l'aire situada a l'Escola Oficial d'Idiomes, que va agafar mostres durant un període d'un mes l'any passat. Segons l'anàlisi, alguns dels elements trobats en nivells elevats, com el bari o l'estany, són components típics de la fabricació de frens. Una conclusió que ha encès les alarmes de la plataforma AIRANET, qui considera que això reforça la seva denúncia per presumpte delicte ecològic interposada ara fa un any a la companyia Tenneco. Aquesta es dedica precisament a la producció de frens i altres components per a vehicles i se situa a uns 400 metres de l'Escola d'Idiomes. Tot i les seves sospites, tant els veïns del barri com la plataforma demanen que es confirmi si la contaminació prové realment de Tenneco o d'una altra empresa de la zona. Escoltem Sílvia Jordan, presidenta de l'Associació de Veïns del Remei, i Sílvia Frunzela, presidenta d'AIRANET. Hemos pedido también si hay otras empresas que puedan. Nos han dicho desde el ayuntamiento que hay 22 empresas con potencial que podrían ser contaminantes. Si cumplen, no tienen por qué serlo. Evidentemente, hemos puesto esta empresa como foco porque es que si es la que tenemos localizada. Pero si alguien piensa que no es esa empresa, que no lo diga. Lo que necesitamos es que de una vez se tomen las medidas para determinar cuál es la fuente responsable de este desastre que está ocurriendo en Badalona y que se tomen las medidas que se tengan que tomar. Es decir, la empresa que sea que está emitiendo esto, pues que se cierre, o que deje de contaminar o que se cierre. Els veïns es mostren preocupats per la seva salut davant les conclusions de l'informe i demanen celeritat a les instruccions a l'hora de prendre mesures. Tenneco es defensa al·legant que la planta de frens de l'empresa a Badalona treballa contínuament amb el govern local i els departaments de Medi Ambient de Catalunya. Ho fa, diu, per garantir que els seus sistemes de gestió ambiental compleixin amb la legislació vigent i amb els estàndards de qualitat més alts. De fet, tot i els elevats nivells de partícules en suspensió detectats, l'informe recorda que són inferiors als màxims establerts per la normativa i en aquest sentit AIRANET anuncia la laxitud de la llei sobre emissions contaminants perquè lamenta situar el límit molt per sobre de les recomanacions de l'Organització Mundial de la Salut. L'àrea metropolitana de Barcelona ha reduït en un 45% les emissions generades de les seves construccions incorporant un nou protocol de sostenibilitat. Uns criteris establerts amb l'objectiu de reduir emissions i adaptar-les a l'actual canvi climàtic. Santa Coloma de Gramenet disposa de dos exemples d'obres sostenibles, l'edifici de la Ciba i el passeig Salsereda. Des de l'any 2020, l'AMB, des que va afegir aquest protocol l'any 2020, l'AMB ha fet ja 7 obres públiques amb aquesta obligatorietat d'incloure un protocol de sostenibilitat. Es tracta d'un document que els permet avaluar l'impacte ambiental de totes les decisions que es prenen al llarg del projecte. L'objectiu és complir amb l'agenda 2030 i reduir les emissions en un 55%. Escoltem Albert Gasull, director del Servei d'Espais Públics de l'AMB. La legislació en aquest sentit va molt endarrerida respecte a aquests objectius si volem assolir-los. Nosaltres, des de l'AMB i per la part que ens toca, vam agafar aquest compromís des de principi i aquest protocol ja ens està acostant, diguéssim, aquests objectius d'una forma molt clara. La construcció i els edificis són responsables del 38% de les emissions, és a dir, som responsables d'una part molt important. És per això que en un moment donat decidim que hem d'afrontar el tema i abordar-lo d'una forma molt clara.
Entre els criteris que el protocol recull, s'hi troba la limitació del CO2 per metre quadrat, la reducció del consum d'aigua potable i el requisit de destinar part de la superfície a la biodiversitat. La primera opció, però, sempre és rehabilitar i no construir de nou. És el cas de l'edifici de la Ciba i el passeig Salceré de Santa Coloma de Gramenet. Ens ho explica la cap del Servei d'Innovació, Tecnologia i Sostenibilitat d'Espai Públic de l'AMB, Eva Bernadí. Les façanes i molts murs existents són els que hi havia. No hem enderrocat i fet obra nova, fins i tot els paviments s'han aprofitat els que hi havia existents a l'edifici. I en quant a Salzareda, aquí el que hem intentat és reaprofitar tota l'aigua d'escorrentia per anar al subsol, perquè s'infiltri i perquè ja es regui tot el tema dels parterres. També a Salzareda es va reaprofitar tot l'element d'enderroc per utilitzar-lo com a matxaca pel subsol. L'objectiu, asseguren des de l'ens supramunicipal, és que els diversos municipis de l'àrea metropolitana adquireixin aquests indicadors i els posin en marxa els seus projectes i obres públiques. Més qüestions. Els Mossos d'Esquadra han trobat aquest dimarts a les 6 de la tarda el cos sense vida del submarinista desaparegut dissabte a la platja de la Mar Vella, a Barcelona. Els equips d'emergència l'han trobat al fons del mar, precisament en aquesta zona del fòrum, prop d'on va ser vist per últim cop, agafat una boia. Així ho ha anunciat el delegat de govern a Catalunya, Carlos Pietro, a través de les xarxes socials, on també ha agraït la tasca de rescat de la Guàrdia Civil, els Mossos i els bombers, tot sota unes condicions, ha dit, complicades. Recordem que durant la cerca d'aquests dies, un helicòpter va rastrejar també els litorals de Badalona i Sant Adrià de Besòs. La policia judicial de la Guàrdia Civil ha obert diligències per esclarir la identitat de la víctima. La Comunalitat Badalona Sud ha engegat una campanya a les xarxes per donar visibilitat als botiguers de la zona, potenciar el comerç de proximitat i difondre els valors que això suposa. Aquest organisme, integrat en un projecte amb subvenció de la Generalitat i impulsat per entitats del territori, enceta una nova etapa de 2 anys en què també vol focalitzar accions sobre les dones i les cures. Ens ho explica Mar Martínez. M'agrada comprar al costat de casa, perquè està a prop, perquè són els meus veïns i veïnes. Amb aquest vídeo a les xarxes, la comunalitat reconeix i promociona la tasca no només econòmica, sinó també de vincle, que els comerciants del Mercat de Sant Roc i d'altres establiments estableixen amb la gent dels barris de la zona sud. Mari Carmen Parga té una xarcuteria al Mercat de Sant Roc i Maria José Saavedra és la tercera generació d'una botiga de moda del barri del Congrés. Nos están ayudando con las redes sociales. Es verdad que las nuevas tecnologías se nos hacen un poquito puesta arriba, ¿no? Y que haya alguien detrás que te esté apoyando con estas cosas, pues a mí me parece muy bien. El vídeo es precioso, a mí me ha encantado. Creo que hacemos una buena función. Además, hacemos que el barrio esté de alguna manera vivo, ¿no? M'agrada la confiança dels comerços de Badalona Sud, perquè coneixen els seus productes. Parece fantástico, o sea, porque también es una manera de ayudarnos unos a otros. Yo intento, sobre todo, gastar en el barrio. O sea, yo voy a la peluquería de aquí al lado, la peluquería Toñi, y intento, pues yo qué sé, si tengo que ir al estanco, pues voy al estanco de aquí, intento hacer barrio. Como confían en ti temporada tras temporada, llega un momento que ya las conoces y ya sabes el color que les gusta, lo que les queda bien, lo que, no sé... Aquest organisme vol fer xarxa al barri, detectar necessitats i proposar accions socials. Els propers mesos pararà especial atenció al paper de les dones i les cures, amb tallers i un grup de suport. Marian Gurrea és tècnica de la Comunalitat. Talleres formativos dirigidos a dones, a las mujeres ya que estén trabajando en atención domiciliaria y cuidando a personas dependientes. Crearemos espacios donde todas estas personas abiertos, ya sean mujeres profesionalizadas o no, tengan un lugar de encuentro donde poder compartir experiencias. Y me agrada cuando me preguntan. Posem allò de sempre? La Fundació Badalona Capaç, la plataforma Sant Roc Som Badalona i la cooperativa Gramagraf són les entitats que impulsen la Comunalitat Badalona Sud. L'entitat d'on activa s'hi acaba d'incorporar i l'Ajuntament de Badalona com a tal ja no en forma part, però hi col·labora a través de l'Institut Municipal de Promoció de l'Ocupació. A Badalona Sud, el nostre comerç, el teu comerç.
Són les 8 i 29. Constructors de la pau en temps de guerra és el títol de la conferència que Sor Lucía Caram ha ofert aquest dimarts al Teatre Zorrilla, una activitat emmarcada dins l'aula d'extensió universitària per a la gent gran de Badalona. Coincidint amb el segon aniversari de l'inici de la guerra d'Ucraïna, la monja argentina ha compartit amb el públic la seva experiència amb els conflictes bèl·lics, assegura que la guerra és el gran fracàs de la humanitat i és partidària de construir la pau des del quilòmetre zero, creant espais de diàleg. L'escoltem. I veiem que el món s'està espatllant per tot arreu. Hi ha 35 conflictes mundials, el drama de lo que més s'escolten és Palestina, Gaza, Israel i aquests dos anys d'Ucraïna. No? L'única manera de construir la pau, sense dubte, és creant espais de diàleg. El gran repte és com podem construir la pau al quilòmetre zero. A vegades hem arribat a grans conflictes perquè a temps no hem sabut parar-los. No? Això és el fracàs de la democràcia, el fracàs de la política. Sor Lucía Caram diu que la societat actual està vivint sota la globalització de la indiferència. Defensa que cal que ens despertem i reflexionem sobre com podem contribuir a millorar el món. Caram ha convidat els assistents a la conferència, a seguir els projectes que fa la Fundació del Convent de Santa Clara, entitat que dirigeix i que vetlla per construir pau en temps de guerra. Destaquem altres temes en format més breu. Els Mossos d'Esquadra han detingut un home que portava claus mestres per obrir la porta d'un bloc de pisos de Badalona. Els fets van passar diumenge durant un control preventiu nocturn, quan els agents van observar el presumpte lladre, un home de 26 anys, sortint d'un portal al carrer General Weiler. En detectar la presència d'agents, l'home va fugir llançant a terra unes claus i un tros de plàstic que, segons els Mossos, és similar als que fan servir els lladres per obrir portes. Dins del portal, els Mossos també van trobar uns fils de cola enganxats a la paret que acostumen a ser marcadors per detectar si hi ha gent a l'interior dels domicilis. Per tot això, l'home va quedar detingut i ha passat a disposició judicial. Comissions Obreres i UGT convoquen el personal d'estacions, interventors i del Centre de Gestió de Rodalies de Catalunya a una vaga de 23 hores aquest divendres, després de no haver arribat a cap acord amb l'empresa, tot i la mediació de la Generalitat. Els sindicats, que consideren insostenible la situació actual als centres de gestió de rodalies, també reclamen l'ampliació de les plantilles de taquilles i intervenció. Tot i que l'empresa ha proposat solucions, els sindicats les consideren insuficients perquè no inclouen els recursos necessaris per garantir un servei de qualitat. L'Associació de Comerciants Pau Piferrer de la Salut Alta ha recaptat més de 8.000 euros amb motiu de la 22a cursa benèfica a favor del grup de recerca de malalties minoritàries. L'entitat, que agraeix a tots els col·laboradors i participants la seva implicació altruista, farà la donació d'aquest import al grup de recerca de malalties neuromusculars de l'Institut de Ciències de la Salut de l'Hospital Germans Trias i Pujol. La vitrallera badalonina Irene López ha rebut la distinció de mestressa artesana de la Generalitat en reconeixement a tota la seva trajectòria, i és que fa més de 30 anys que es dedica a aquesta professió. Actualment, aquesta artesana compta amb la seva pròpia marca, anomenada Somnis de Vidre, amb seu a Badalona. Coneixem qui és i quines són les tècniques que més utilitza de la mà de la Laia Martínez. Aquest art el va aprendre als seus inicis de forma autodidacta juntament amb la seva mare i el seu pare, i va ser de casualitat. Obririen plegats un taller a Figueres on impartirien classes fins que fa uns anys, i arran del seu embaràs, es va traslladar a Badalona. Aquí s'ha reinventat, l'escoltem. Vaig fer un canvi de tot, vaig fer un gir total, vaig canviar el nom del taller, llavors els meus pares ja també es van desmarcar del projecte i vaig començar amb els Somnis de Vidre, i que és un espai que i ara no faig classes, és un espai molt més íntim. La tècnica que més li agrada emprar, diu, és la Tiffany, de tradició estatunidenca, consisteix a enganxar les diferents peces de vidre amb estany fos. La vitrofusió o l'emplomat són d'altres que també usa per al seu art. Durant aquests anys ha dissenyat vidrieres per a esglésies o particulars, també joies o altres elements decoratius com làmpades. Finalment, aquests anys de treball han donat els seus fruits amb un reconeixement que se li va comunicar desembre passat. Escoltem aquesta artesana. Ostres, em vaig posar molt contenta, perquè és un reconeixement a tota la teva trajectòria, tots els anys que fa que t'estàs dedicant a això i que vas picant pedra, i llavors, doncs, de cop, doncs, ostres, algú et diu: ei, ho has fet molt bé. Entre les peces que ha dissenyat, quina és la que té més present Irene López?
Recordo molt de carinyo, és un vitrall molt gran, que està en una casa del Golf de Peralada, que me la va encarregar un senyor que era pintor i era un quadre seu, un quadre abstracte, que era una olivera, amb uns colors molt, molt, molt vistosos. Em va portar el quadre i a partir d'aquí jo vaig haver de fer un vitrall amb unes peces, amb unes mides molt grans, i era una separació de lo que era l'entrada de la casa que donava al menjador. Hi havia molta llum a darrere i era com... La peça era molt, molt gran, era molt impactant. Amb el seu art, la Irene també ha contribuït al patrimoni elaborant uns vitralls per l'església de Sant Climent de Ses-Seves a l'Alt Empordà o bé per a una ermita de Peralada. Assegura que el vidre la fa vibrar. Més temes culturals. El poder de la redempció de la música recull la novel·la del músic i escriptor Ramon Gené, Història d'un piano. Precisament l'autor ha presentat el llibre autobiogràfic aquest dimarts a la tarda a la llibreria Saltamartí Llibres, que ha omplert de gom a gom l'espai i fins i tot algunes persones s'han hagut de quedar fora. La inspiració per escriure aquesta novel·la sorgí quan Ramon Gené va descobrir un secret amagat a l'interior d'un piano de cua construït l'any 1915. El número de sèrie d'aquest instrument, el 31.887, es va convertir en el punt de partida d'un llarg viatge que fa l'autor per la història d'Europa del segle XX. Una història basada en fets reals. Ho explica Ramon Gené. Amb la descoberta d'aquest secret vaig començar a estirar del fil, no? Per saber d'on sortia el piano, com va ser construït, qui el va tenir abans que jo, i anar descobrint tot el que sortia arrel d'aquest secret, doncs és el que va fer que finalment em decidís escriure la història, perquè em va semblar que era una història que parlava una miqueta de tots. Naturalment parla de la vida del meu piano, parla de tots els que hem viscut al seu voltant, però sobretot parla de tots nosaltres. El número de sèrie d'aquest piano, explica Gené, li va corroborar que s'actava d'un piano molt antic i amb molta història, però el piano amagava un altre secret més petit que el va portar a viatjar a Alemanya. Un llibre ple de màgia, segons explica. Molta gent pensarà que m'estic inventant moltes coses perquè hi ha coses que són absolutament màgiques, increïbles o fins i tot difícils de creure, però precisament aquelles coses que són més difícils de creure són les que són més de veritat. És una novel·la que respira molta música, però que no està destinada només als músics, sinó a la resta dels amants de la literatura. Amb Història d'un piano, l'autor ha estat guardonat amb el Premi Ramon Llull. I més llibres. L'arbre i jo, de la professora del Col·legi Badalonès Blanca Bravo, ha estat seleccionat pel Consell Català del Llibre Infantil i Juvenil entre els millors llibres d'autoria catalana del 2023. El relat tracta sobre la relació entre una nena i el seu avi abordant l'amor entre generacions i el dol. La història està basada en la seva filla i el seu pare, que va desaparèixer l'any 2019, i és a qui dedica l'obra. El llibre formarà part del catàleg Literatura Infantil i Juvenil d'Espanya, que publica anualment l'International Board of Books for Young People, en col·laboració amb el Ministeri de Cultura. A més, la publicació també formarà part del fons de la Biblioteca de Literatura Infantil i Juvenil més gran del món, situada a Múnich. Blanca Bravo combina des de fa anys la seva tasca de docent al Col·legi Badalonès amb la seva carrera com a escriptora, arribant a ser finalista del Premi Planeta l'any 2015 amb l'anterior novel·la La Otra Vida. Badalona Matí. Esports. I el tècnic del Club Futbol Badalona, Gerard Albadalejo, va explicar al finalitzar el partit contra la Rapitenca el per què no havia inclòs el davanter Walid Medet a la convocatòria del partit i si apostar per un jugador del juvenil. L'entrenador va ser molt clar quan va manifestar que Walid ha generat alguns actes d'indisciplina que afecten el grup i, per tant, haurà de reconsiderar la seva conducta si vol tornar a estar entre els escollits per disputar les pròximes jornades. Albadalejo creu que la situació és reconduïble. Depèn d'ell. Jo he parlat moltes vegades amb ell. Ell i jo vam parlar durant el mercat obert de que ell havia de fer un pas endavant i canviar els seus hàbits. Jo l'he ficat sempre a jugar, sempre. L'he ficat titular i l'he ficat dos dies suplents. Surt d'un dia suplent i ja ho vau veure-ho. I després el que més és el tema del dia a dia al vestidor. I ja no és amb mi, si és ja de cara als seus companys, que ell ha de ser un mes i ha d'entrenar al màxim. Jo crec que sí, és un xaval jove. Per altra banda, el club es troba pendent del resultat de les proves mèdiques que ahir se li van practicar al davanter Adri Ribas, que determinaran l'abast de la lesió que va patir en el darrer partit contra la Rapitenca.
I la cursa Ponle Freno, que organitza Altres Media, la Fundació AXI i l'Ajuntament de Badalona, ha estat presentada al Passeig Marítim, a prop d'on es donarà el tret de sortida. L'esdeveniment ja compta amb 2.000 inscrits i se celebrarà aquest pròxim diumenge 17 de març davant l'hotel Marina Badalona, amb un recorregut per tot el passeig. L'objectiu d'aquesta cursa solitària és recaptar fons en suport a les víctimes d'accidents de trànsit, una recaptació que concretament anirà destinada a l'Institut Goodman. El circuit de curses Ponle Freno també busca sensibilitat la societat sobre la importància de la seguretat viària. La de Badalona serà la primera d'un total de 10 curses que celebraran arreu de l'estat espanyol. El Tennis Club Badalona està de celebració dels seus 50 anys d'història i aprofita aquest aniversari per recuperar el seu torneig més internacional. Sota el nom ITF Audax Badalona Open 2024, el club acollirà el 17 al 24 de març una competició de tennis de primer nivell. El torneig és organitzat pel Tennis Club Badalona i l'Ajuntament i pretén posar Badalona en el panorama del tennis nacional i europeu. A diumenge al matí es va fer la presentació oficial d'aquest torneig al Passeig Marítim en una jornada amb diferents activitats relacionades amb el tennis. Es va instal·lar una pista en ple passeig i els jugadors del club de tennis Badalona van animar els més joves que es van acostar a provar aquest esport. El president del Tennis Club, Enric Lázaro, diu que el torneig ha de servir sobretot per donar-se a conèixer entre la ciutadania. Del 17 al 24 de març celebraran a les nostres instal·lacions, on estaran convidats tots els badalonins i badalonines perquè ens coneguin, coneguin el tennis i passin unes tardes o matins molt agradables veient bons partits de molt bona qualitat. Entre les activitats per promoure el torneig de tennis, la mateixa pista que diumenge es va instal·lar al Passeig Marítim va servir tant divendres com dissabte enmig del Centre Comercial Màgic per oferir classes obertes de tennis i jocs de punteria i habilitat amb una exhibició dels alumnes de la Bétulo Tennis Academy. Bon dia, Sara Nicolás. Bon dia, Susana. Hora de donar un cop d'ull a la premsa del dia. Anem a començar aquest repàs de la premsa més generalista i comencem, com sempre, amb la imatge del dia. Quina tenim? Doncs fa molt de temps que parlem de la greu sequera que patim a Catalunya des dels darrers 2 anys i avui a la imatge del dia ens traslladem a milers de quilòmetres per parlar d'altres indrets del món que també pateixen escassetat d'aigua. En aquest cas podem veure una imatge a l'interior de La Vanguardia on un grup de simpatitzants del Partit del Poble de l'Índia es manifesta contra la gestió de l'aigua al seu país. En concret, ho fan exhibint imatges a mida gairebé real dels actuals dirigents i pals amb galledes buides. Una imatge molt curiosa. Anem a veure què és notícia fora de Badalona, la nova oferta del govern als comuns pels pressupostos, una moratòria que no afectaria el Hard Rock. Oferta d'última hora del govern de Pere Aragonès als comuns per intentar arribar a un acord al voltant del Hard Rock, el principal escull dels pressupostos. L'executiu accepta estudiar una moratòria dels macroprojectes que consumeixes més de 100 litres per persona mentre hi hagi sequera. És el que deia la proposta de resolució dels comuns aprovada al Parlament. Ara bé, el govern creu que no afectarà el Hard Rock perquè el Camp de Tarragona no està en emergència i encara fa molt de temps perquè es posi en marxa. A més, segons fonts del govern, de moment hi ha hagut una resposta freda per part dels comuns que tenen fins a l'hora de la votació per retirar l'esmena a la totalitat dels comptes i facilitar-ne la tramitació. A més, la decisió es pot comunicar invoice, és a dir, directament per veu durant el ple. Anem a veure què més hi és notícia a Catalunya. Primera sentència d'incapacitat permanent a un treballador del metro viu per l'exposició a l'amiant. Una notícia que recollim del portal de Ràdio Televisió Espanyola. El jutge social número 4 de Barcelona ha considerat acreditada l'existència d'una malaltia professional i l'ha vinculat a la feina de l'afectat, Rafael Rubio, que va fer els tallers de manteniment i reparació del metro de Barcelona de Vilapiscina durant 42 anys. Fa 10 anys que al Rafael se li va diagnosticar patologies pulmonars directament relacionades amb l'exposició crònica a l'amiant. Sense saber-ho, feia 30 anys que treballava envoltat d'aquest material contaminant al taller de Vilapiscina. El jutge considera acreditada la incapacitat permanent del Rafael per malaltia professional. També reconeix la presència d'amiant a part dels combois del metro. TMB estudia recórrer la sentència, que encara no és ferma. L'empresa assegura que ha retirat o tractat el 87% de l'amiant de les instal·lacions del metro i que no hi ha cap risc ni per treballadors ni usuaris. També és notícia
aquesta la recull La Vanguardia, que l'índex del lloguer es retarda a Catalunya i la Generalitat demana explicacions al govern. Nou xoc entre la Generalitat i el Ministeri d'Habitatge per l'índex que toparà alguns contractes de lloguer. El govern esperava que el sistema de referència de preus d'arrendaments es publiqués aquest dimecres, segons va anunciar fa uns dies el secretari d'Estat d'Habitatge i Agenda Urbana, David Lucas. No obstant això, fons del Ministeri que dirigeix Isabel Rodríguez avancen que la data prevista és a partir del 15 de març, és a dir, el divendres. Aquest retard ha posat a l'executiu català a reclamar explicacions al central. No sabíem res i hem de demanar explicacions al Ministeri, afirmant fons de la Conselleria de Territori. L'entrada en vigor de l'índex de preus de referència està sent esperada des de fa mesos per la Generalitat, que té previst declarar una àrea tensionada que abastarà a 140 municipis. I fora de Catalunya, a Espanya, és notícia que Pedro Sánchez accelera els pressupostos i compleix amb Junts, publicant dades per les balances fiscals. Del portal del 324, el govern espanyol ha publicat les primeres dades per calcular les balances fiscals, que es van fer públiques per últim cop al 2014. De moment està disponible una primera part de les dades oficials d'Hisenda de l'any 2021, tant dels ingressos com de les despeses desglossades per comunitats autònomes. Són dades en bruts que han de servir a la Generalitat, altres administracions i experts per poder comptabilitzar la diferència entre el que Catalunya aporta a l'Estat en impostos i cotitzacions i el que rep de tornada per finançar els serveis públics. El dèficit fiscal de Catalunya va ser de 21.982 milions d'euros el 2021, segons càlculs del Departament d'Economia, un extrem que ara es podrà confirmar amb la publicació de les dades oficials. De moment s'han publicat les de 2021 i s'aniran completant amb els exercicis següents a mesura que es vagin engestint. També és notícia, aquesta la recull el diario.es, que la parella d'Ayuso va cobrar 2 milions d'euros en comissions per contractes de màscares. El frau fiscal pel qual està acusat Alberto González Amador va tenir el seu origen en comissions de 2 milions d'euros que la parella de la presidenta de Madrid va cobrar per mediar la compravenda de material sanitari durant els pitjors mesos de la pandèmia. L'enginyeria comptable que va utilitzar per estalviar-se els impostos d'aquestes operacions ha derivat en la denúncia presentada per la Fiscalia en el jutjat a partir d'un informe de l'Agència Tributària. El frau estimat per Hisenda suma 350.951 euros i va ser comès en els anys 2021 i 2022 quan Alberto González Amador va presentar les declaracions de les seves empreses sobre l'impost de societats. El comissionista està acusat de dos delictes de frau fiscal i un tercer per falsedat documental. I també és notícia a Espanya que el Senat ha aprovat per unanimitat la creació d'una comissió de recerca sobre el cas Koldo. En total ha rebut 259 vots a favor i cap en contra. En concret s'estudiarà si va haver-hi cobrament de comissions irregulars en la compra de material sanitari destinat a entitats dependents dels ministeris de Foment i Interior, així com als serveis de salut de Balears i Canàries. Està previst que la comissió, que va ser proposada pel Partit Popular, es constitueixi en les pròximes setmanes, quan es triïn els membres que la conformaran. Posteriorment es començaran els treballs de la recerca parlamentària amb les propostes dels compareixents i les sol·licituds d'informes, entre altres aspectes. El PP no ha revelat a qui citarà per compareixer a la comissió, si bé el seu portaveu al Senat, Alicia García, ha reiterat que no descarten a ningú. I anem a obrir plana internacional per saber què és notícia al món. Kiev, que llança un atac amb drons sobre Rússia, és el atac més gran que s'ha fet fins ara. Del diari Ara. Quan falten 3 dies per a les eleccions presidencials, Rússia ha patit un atac gairebé inèdit, un dels més intensos des de l'inici de la invasió contra Ucraïna. Per una banda, Kiev ha llançat un número rècord de drons contra diverses posicions russes, especialment sobre les regions frontereres. Per l'altra, grups armats russos, però que donen suport a Kiev, han dut a terme des d'Ucraïna incursions terrestres contra diversos punts del país de Vladimir Putin. Els grups que han protagonitzat aquesta operació són la Legió Llibertat de Rússia i Batalló Sibèria, dues organitzacions armades russes contràries a Putin i que reben entrenament i suport de l'exèrcit ucraïnès. També és notícia al món que Còrsega s'encamina a l'autonomia en un acord històric a l'Elisi. Doncs sí, acord històric a França per encaminar Còrsega cap a l'autonomia. El govern francès ha anunciat un pacte amb els representants de l'illa per dotar-la d'un estatut dins la república que implicarà modificar la Constitució francesa. El ministre francès de l'Interior, Gérard Darmanin, que ha dirigit les negociacions per part de l'executiu d'Emmanuel Macron, ho ha comunicat aquesta matinada per sorpresa. Darmanin ha assegurat que es tracta d'un pacte que
respecta a les línies vermelles que havia fixat la LICI, és a dir, que no reconeix l'existència d'un poble cors, sinó d'una comunitat històrica, lingüística i cultural que ha desenvolupat una relació singular amb la seva terra, també queda descartada la creació d'un estatut de resident a l'illa, com volien alguns representants corsos, perquè, per exemple, només ells poguessin accedir a certes propietats a l'illa i no a la resta de francesos. També que el Parlament Europeu avala el pla per eliminar les calderes de gas el 2040. Del periòdico, la fi de les calderes de gas o gasoil està una mica més a prop. El ple del Parlament Europeu ha donat aquest dimarts llum verda per 300 vots a favor, 199 en contra i 46 abstencions a la nova directiva sobre l'eficiència energètica que obligarà els governs europeus a garantir que tots els edificis de nova construcció siguin climàticament neutres a partir de 2030, dins dels plans per aconseguir la neutralitat climàtica per a 2050. La normativa exigirà als governs que prohibeixin les ajudes per als sistemes de calefacció que funcionen amb combustibles fòssils a partir de 2025, amb la idea d'eliminar progressivament l'ús de calderes de gas per a 2040. Les xifres del dia. I d'entre totes aquestes notícies, quina xifra destaquem? Destaquem del portal de Ràdio Televisió Espanyola que gairebé tots els pares gaudeixen avui dia de les 16 setmanes de paternitat a Espanya quan neix el seu bebè, però que apenas la meitat, el 52%, fracciona aquest permís, la qual cosa permet que el bebè estigui més temps a casa amb un dels seus progenitors. En el seu conjunt, els pares solen agafar de mitjana 12 de les seves 16 setmanes, el 75% del total del permís, mentre la mare està també gaudint de la maternitat. I si ens fixem en la butxaca, quin és el preu de la llum? Doncs segueix completament igual que ahir, no s'ha mogut ni un minut, l'hora més cara entre les 8 i les 9 del vespre, l'hora més barata entre les 2 i les 3 del migdia i el tram econòmic de 2 a 5 de la tarda. Anem a veure què trobem a les xarxes socials. Què tenim a les xarxes avui? Doncs continuem parlant de pressupostos perquè el regidor d'Esquerra Republicana de Catalunya ha fet un tuit en relació doncs, a la votació dels pressupostos de la Generalitat que tindrà lloc avui al ple del Parlament i en concret ha dit això, en menys d'un dia, la piulada des d'ahir, hi ha qui ha de decidir si dona suport a la construcció de l'escola Port i escola Ventós Mir, 40 habitatges al bloc T de Sant Roc, 24 habitatges a Passeig Fortuny, 41 habitatges a Rambla de Sant Joan o si opta per bloquejar-ho i feia una pregunta. Partit o Badalona/País? Fent referència doncs, a la negativa dels comuns d'aprovar aquests pressupostos de la Generalitat. Què més tenim a les xarxes? Doncs ara ens traslladem a les fronteres de Badalona, en la ciutat veïna, Sant Adrià de Besòs, perquè l'alcaldessa d'aquest municipi, Filó Cañete, ha fet una piulada amb un vídeo on deia doncs, que ahir dimarts continuaven amb el dispositiu conjunt de la policia local de Sant Adrià de Besòs, la Guàrdia Urbana de Badalona, Policia Nacional i Mossos, i deia que en aquell matí s'havien focalitzat en l'actuació de les zones limítrofes amb Badalona i amb el carrer de Joan 23. La pressió del treball policial conjunt dona resultats, deia l'alcaldessa Filó Cañete, i publicava doncs, un vídeo on es podia veure els diferents doncs, agents de policia participant en aquest... En aquest dispositiu conjunt entre Badalona i... I Sant Adrià de Besòs. Però no canviem de tema perquè resulta que el mateix regidor socialista Fernando Carrera d'aquí de Badalona publicava també un vídeo ahir passejant pel barri d'Artigues a 2:15 de 10 del matí, crec que era el vídeo, i publicava que la persistència del mercat de la misèria constatava dues coses, que per més promeses que es facin, el govern de Xavier García Albiol continua sense solucionar el tema i que tenim un problema important de pobresa al que hem de donar solució de manera urgent, comunicava. I es veu, per la gent que no ens estigui mirant per televisió i ens escolti per la ràdio, es veu un vídeo on el dirigent socialista passeja per un dels carrers de Sant Adrià del Besòs, on es veuen doncs, tota una filera ben llarga no?, de persones venent objectes de segona mà, com si fos un top manta, perquè us feu la idea, no?, amb els llençols i mantes a terra i tot d'objectes de segona mà venent-se. Què més tenim? Tenim una piulada d'un conte que es diu Barcelona Singular i que s'ha traslladat des de la capital fins aquí, fins a Badalona, per dir-nos que si s'ha d'anar a Badalona a admirar obres d'art com aquesta, s'hi va. És la Casa del Gas.
a el carrer Ignasi Iglesias 2 i és un dels millors exemples, diu, d'arquitectura privada de postguerra de Badalona, una obra de Joan Padrós i Fornaguera. Perquè us feu una idea, és un edifici, doncs, la veritat que molt, molt maco, d'un to com vermellós. Sí, és l'edifici que està a l'Avinguda Martí Pujol. Just a sobre de la farmàcia El Drac. Just a sobre de la que fa cantonada amb sí. Ignasi Iglesias, una, com deien, un exemple d'arquitectura de postguerra molt interessant, que val la pena visitar, bueno, passar per aquest carrer per veure'l. Tenim una piulada del Centre de Normalització Lingüística de Badalona i Sant Adrià de Besòs que ens recomanen que no ens perdem el sostre groc, el documental d'Isabel Cuixet, que l'entrada és gratuïta perquè es projectarà al Círcul aquest 17 de març a les 6 de la tarda, però ens recorden que cal fer reserva, o sigui que si algú té la intenció doncs, d'anar-hi a gaudir d'aquest documental d'Isabel Cuixet, doncs que sàpiga que té l'oportunitat de fer-ho a més de forma gratuïta al Círcul. Més cosetes. Més cosetes. Tenim un usuari que recupera un fragment de la roda de premsa de Manolo González que es va emetre a Televisió de Badalona durant una de les seves dues etapes a Badalona. Diu que el record que té de Manolo González durant la seva etapa al Badalona és un equip valent que volia jugar a futbol ofensiu sense tornar-se boig i un entrenador molt insistent a la banda. Pues vete a las Ramblas, te pones el balón en la oreja y que te tiren euros, coño. De fet, un vídeo que recupera, ja que Manolo González ahir es va anunciar que acaba de, bueno, que ha estat fitxat per l'Espanyol i que serà l'entrenador de l'Espanyol i, per tant, aquest usuari que recupera aquest fragment de la roda de premsa d'aquest entrenador que durant molts anys doncs, va dirigir el club d'aquí, el Club Futbol Badalona. Una última pilada, Sara. Sí, en concret era una última referència a Manolo González. Era actualment l'entrenador del filial de l'Espanyol i davant la substitució doncs, del primer entrenador del primer equip ha posat doncs, durant... A primer equip, vaja. Sí, ha entrenat durant el primer equip durant el resta de temporada. Una última piulada, sí, perquè tenim que l'exconseller d'Economia, Jaume Giró, comença una sèrie com de vídeos on parla dels reptes que ha d'afrontar el país i en concret ha decidit que la primera de les entregues ha de ser a Badalona, que és la seva ciutat on va néixer i on va créixer, i és un vídeo doncs, on explica doncs, diferents parts de la ciutat, per exemple, va fins al portal de la que va ser casa seva, també fins al mercat Mainon, on treballava la seva mare quan ell era petit, i doncs parla, doncs, això és la primera entrega doncs, d'això, d'aquesta sèrie de vídeos parlant dels principals reptes de Catalunya. Molt bé, anem a veure quina és la proposta que ens fas avui. Què no et pots perdre? Què no ens podem perdre? Doncs avui al Palau de la Música Catalana a les 8 del vespre actuen Tartarrelena, Los Saras Fontan i Cucanya. Presentaran l'espectacle, atents, 413-23-14, un espectacle inspirat en la sororitat i patrons de confecció de les antigues fàbriques tèxtils, així com en les memòries de les seves treballadores i els seus cants. Doncs amb la música de Tartarrelena, Los Sara Fontan i Cucanya, tanquem aquest repàs de premsa. Moltes gràcies, Sara, demà més. Fins demà. Badalona Matí. Som aquí. Avui, 13 de març, celebrem Sant Roderic. El sant del dia amb Joan Baltar. Sant Roderic, o Rodrigo, és un sant de Còrdoba del segle VIII, sota el domini musulmà. Va ser traicionat pel seu germà, que va indicar als musulmans la fe catòlica de Roderic. Per aquest motiu, va patir martiri i finalment fou decapitat. Feliciteu els Roderic o Rodrigo que conegueu.
I a aquesta hora del matí fem un repàs als continguts del dia. Sílvia Llamàs, què tal? Hola, bon dia. Doncs ràpidament, avui parlarem del Dia Mundial del Ronyó, que se celebra demà, que és el segon dijous del mes de març, i és un dia que es va crear per generar consciència de l'elevada freqüència de la malaltia renal crònica, que afecta més del 10% de la població. Demà, precisament, l'Hospital Germans Trias i Pujol organitza una jornada per professionals per commemorar aquesta efemèride. El nostre mirador d'avui tindrem l'Esperança Casas, que és una veïna de Tiana i mestra artesana perfumista. També a l'entrevista cultural parlarem amb l'Andrea Motis i en Josep Travé, que aquest dissabte, al Teatre del Círcul actuaran en el marc de la iniciativa Cap Butaca Buida i oferiran doncs, un espectacle de jazz en un espai íntim com és el Teatre del Círcul. Doncs aquests seran alguns dels continguts que us oferirem fins a les 12 del migdia. Anem ara a connectar amb el nostre company Xavi Ballesteros. Molt bon dia. I si avui és dimecres, avui toca tertúlia. Canviem de dia perquè demà coincidia la tertúlia amb la retransmissió del Penya París, aquests quarts de final, i és per això que l'avancem avui, avui a les 8. La tertúlia de bàsquet amb el Juan Morales, però també avui amb el president de la Federació Catalana de Bàsquet, amb el Ferran Anil, per repassar tot el que ha estat els actes d'aquest centenari que van acabar justament ahir, un any per celebrar tot el que feia referència al bàsquet català. També serà Miqui Forniés, un referent del bàsquet badaloní, cap de premsa del Joventut durant 20 anys i ara a la Fundació del Bàsquet Català. Tot això aquest vespre, a partir de les 8, a la tertúlia. No us ho perdeu. I ja tenim també amb nosaltres Emma Teixidor. Són les 9, moment de repassar també què serà notícia i trobareu, ens explicareu els informatius d'aquesta casa. Bon dia. Hola, molt bon dia. Doncs avui farem valoració de les inspeccions tècniques fetes per l'empresa contractada per l'Ajuntament de Badalona en les finques del carrer del Canigó, Llafià, Lleus i Esmarc. Avui que finalitzen doncs, aquestes inspeccions de 420 habitatges en aquesta illa de cases, doncs en faran valoració en una roda de premsa al govern. També recordar això, que s'acaben aquestes inspeccions, tot i que avui encara s'hi fan treballs. Aquesta tarda també visita de la ministra Teresa Rivera, la vicepresidenta del govern espanyol, que visita el refugi de la biodiversitat del Besòs de Santa Coloma de Gramenet. I també doncs, analitzarem les perspectives econòmiques per aquest 2024 amb la PIMEC. Doncs gràcies, Emma. Estarem pendents als butlletins informatius de Televisió, Ràdio, Ciutat de Badalona. Bon dia. Molt bon dia.